El projecte Mètode va néixer al curs 2022-2023, amb la voluntat de repensar i actualitzar el nostre mètode perquè respongui a les necessitats i realitats del context actual. Aquest és el seu tercer i últim any i centrarem els nostres esforços en validar el nou mètode general, completant l'anàlisi i el debat sobre els seus elements amb els agrupaments escoltes i incorporant-hi la participació infantil i juvenil. Definir com estructurar la documentació d'escoltes catalans, on es recullen les finalitats educatives, el mètode general i els mètodes per branques. Anticipar com integrar el nou mètode general a la pràctica dels agrupaments a partir de formacions, eines de seguiment i material gràfic. Aquests objectius s'assoliran a través d'accions com continuar generant espais de trobada, debat i formació al voltant del mètode escolta, finalitzar els debats sobre la llei i la promesa escolta i la implicació comunitària amb el suport de formacions prèvies, garantir la participació de caps i membres dels equips associatius en tots aquests espais, finalitzar la redacció del nou mètode general i validar el document a l'AGO del 2025. Aquest projecte té plantejada la seva durada fins al 2024-2025.